Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui us porto una partida de molt alt nivell entre dos grandíssims jugadors. Som a Berlín a 10 de març de l'any 2018, primera ronda del torneig de candidats 2018, el torneig més important de l'any, que només juguen 8 jugadors. Aquest torneig determinarà el finalista contra Magnus Carlsen el proper novembre 2018 a Londres, on es jugarà el campionat del món. Llavors, en blanques tenim a Fabiano Caruana d'Estats Units, tot i que és d'origen italià, i amb negres tenim a Wesley So, també d'Estats Units, tot i que és d'origen filipí. Fabiano Caruana va sortir de D4, obertura a peu de reina, cavall F6 per part de Wesley So, defensa índia, la defensa més popular dels negres, davant l'obertura a peu de reina, C4, resposta més popular dels blanques davant la defensa índia, E6, resposta més popular davant C4, i aquí Fabiano Caruana va plantejar G3, obertura catalana. Et recomano molt la visualització del vídeo Introducció a l'obertura catalana del canal d'Escacs en català. Repassem ràpidament la teoria. La resposta més popular de les negres davant la catalana era D5, totes les variants que deriven de D5 també s'hi pot arribar a partir del gambit de reina refusat. La segona resposta més popular dels negres davant la catalana és C5 i la tercera era alfil B4 escac, que és el que va moure Wesley So. Doncs bé, al vídeo de la catalana no vam tindre temps d'explicar aquesta variant, l'alfil B4 escac. Doncs ho fem ara. Aquí les blanques tenen tres maneres de tapar aquest escac. La més popular és amb alfil D2, proposant un bescanvi d'alfils. Aquest seria l'alfil bo, aquest seria l'alfil dolent, per tant el bescanvi potser afavoriria més els interessos de les blanques. La segona manera de tapar aquest escac és amb cavall D2 i la tercera seria amb cavall C3, que seria una transposició a la defensa nimzo-índia, concretament a la variant Romanishin-Kasparov, que es produïa quan les blanques contestaven amb G3 a la defensa nimzo-índia de les negres, que era alfil B4 cavant al cavall. Per a més informació recomano molt també que miris el vídeo Introducció a la defensa nimzo-índia del canal d'Escacs en català. Doncs bé, tornem a la partida. Aquí Caruana, després d'alfil B4 escac, va contestar el més popular, que és alfil D2 tapant l'escac. Doncs bé, aquí les blanques estan tapant l'escac amb l'alfil i alhora estan atacant l'alfil negre. Per tant, aquí les negres, en el moment més popular, és defensar aquest alfil amb reina E7. Aquí els plans de les blanques han de seguir els de sempre a la catalana, que era alfil G2, cavall F3 i enroc. Això no varia. La segona resposta més popular de les negres en aquesta posició és bescanvi d'alfils, alfil per alfil, i aquí les blanques poden prendre-ho amb la reina o amb el cavall, és indiferent, però després han de fer els plans previstos, com sempre. I la tercera resposta més popular dels negres aquí és defensar aquest alfil amb A5, les blanques han de seguir com sempre, alfil G2, cavall F3 i enroc. I la quarta resposta més popular és el que va moure Wesley So, que és un moment una mica estrany, que és enretirar l'alfil i que l'alfil torni a E7. Quin és el sentit d'aquest moviment? Quin és el sentit de moure l'alfil dues vegades? Doncs molt fàcil, és obligar a que les blanques tinguin aquest alfil de caselles negres amb aquesta casella que no és l'òptima per a aquest alfil. Com ja sabeu, les caselles òptimes de l'alfil de caselles negres blanc són o bé amb fianchetto, a B2, o bé, per exemple, aquí a G5 clavant el cavall, o bé a F4, però a D2 és un lloc no gaire correcte per a aquest alfil. La partida continua amb alfil G2, com sempre, no? Els plans de les blanques és enrocar-se ràpidament, no? D5, cavall F3, seguint lo previst, enroc i enroc. Aquí les negres van fer C6, tancant la gran diagonal blanca i fent que l'alfil català no tingui tant de poder, perquè aquesta diagonal està completament tancada per la cadena de peons. I en aquesta posició les blanques tenen el peó de C4 que està penjat. Aquí el més popular és moure reina C2 defensant el peó de C4 i alhora afegint un punt de suport a E4 per poder trencar el centre amb un E4. Recordem que aquesta gran diagonal blanca està tancada per aquesta cadena de peons i diguem-ne que per donar vida a l'alfil català és necessari fer un trencament amb E4, no? Per tant, per això el més popular aquí és reina C2. Però Fabiano Caruana no va moure reina C2, va moure reina B3, i això és una
moviment una mica de preparació, és un moviment molt poc freqüent i Fabiana Caruana sempre fa el mateix. Per totes les obertures sempre té truquets, preparacions inèdites, etc. Això no és inèdit del tot, però és bastant poc freqüent. Amb reina B3 s'està defensant C4, però no hi ha cap punt de suport a E4. Cavall de B a D7 per part de Wesley So, alfil F4, millorant l'alfil que era una casella incorrecta, i aquí Wesley So va moure A5. Aquest A5 el mou perquè hi ha la reina a B3, si no, no hagués mogut A5, ja que després pot vindre una 4 i molestar a la reina, com veurem més endavant. Torre D1, atacant a la reina per rajos X. Cavall H5, atacant a l'alfil que se'n retira a C1. El cavall torna a F6 i aquesta posició és típica que hi ha gent que fa taules d'aquesta manera per repetició, no? Però no és el cas de Fabiana Caruana, que amb blanques, diguem-ne que no li interessava pas unes taules per repetició al moviment 12, no? Per tant, aquí Fabiana Caruana va continuar amb cavall de B a D2 i no va desenvolupar el cavall a C3. Per què? Doncs perquè aquí hi ha un petit truc tàctic, no? Imagina't que ho fes. Cavall C3, ara vindria A4 atacant a la reina. Aquest peó, diguem-ne que no és bo matar-lo amb el cavall, perquè ara vindria C per D4 atacant a la reina i aquest peó tampoc es pot cruspir. Aquí la reina s'hauria d'apartar a B2, ja que si el cruspís, diguem-ne que hi hauria una tisora mortal amb B5, no? Per tant, imagina que ho fes, no? Pam i patapam. I ja podem plegar, no? Doncs bé, per això a Fabiana Caruana no li va interessar desenvolupar el cavall a C3, sinó que el va desenvolupar amb una casella una mica rara, no? Perquè és, diguem-ne que interfereix amb aquest alfil, interfereix amb la torre, però era una casella molt més segura. I a més s'està afegint un punt de suport a E4 que tard o d'hora aquí s'haurà de trencar. Doncs bé, va continuar amb B5 i aquí Fabiana Caruana va optar per avançar i guanyar espai fent un C5. Per què no va cruspir aquest peó? Perquè hagués pogut guanyar un peó, no? Després cruspeix amb la reina. Perquè què? Hagués vingut al fil A6 atacant a la reina i alhora atacant amb aquest peó que està penjat el D2 i diguem-ne que si perd les blanques el peó E2 ja no hi ha res a fer per trencar el centre. Aneu a veure, no? Imagina que fes això, no? Pam, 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 i atacant a la reina que se'n retira un altre cop a B3 i ara vindria, pam, el peó E desapareix, aquí s'ha d'apartar, aquí pot marxar una altra vegada si vol, i ja no tenim cap peó per trencar el centre, per tant aquest alfil està condemnat a la passivitat durant tota la partida, no? Per tant, tornem endarrere. En aquest moment, Fabiana Caruana va avançar i va fer C5. B4 per part de Wesley So i la reina s'aparta a C2. Per què? Perquè ara vindria un A4. Això és el típic moviment profilàctic. Què vol dir moviment profilàctic? Vol dir moviment on t'avances a les intencions del teu adversari. I efectivament aquí Wesley So va moure A4. Torre E1 afegint un punt de suport a E4. Recordem que aquí les blanques han de trencar el centre per donar vida a l'alfil català. Llavors, primer mou torre a E1, ja que ara imagina que en lloc de moure torre a E1, aquesta torre, hagués trencat el centre directament. Què hagués passat? Mira, fem-ho, no? E4, trencant el centre, i ara vindria B3 atacant a la reina. Atenció! A per B3 atacant a la reina. I ara què fas? Aquesta torre està penjada, la reina està atacada, doncs s'ha de matar amb el cavall. Cavall per, i ara vindria... Pam! Les blanques es queden sense trencar el centre, es queden sense el peó E, i aquest alfil català estaria condemnat a la passivitat, ja que aquesta cadena de peons no la trenca ningú ja mai més, no? Per tant, tornem endarrere, per això Fabiana Caruana va moure primer torre E1, afegint un punt de suport a E4. Tornem endarrere, aquí, torre E1. E5 per part de Wesley So, atenció, aquí Fabiana Caruana o bé s'ha de cruspir aquest peó o bé ha d'avançar el peó a E4, ja que si no les negres farien un E4 i et fan aquí una cadena de peons que ja no hi ha manera que ningú la trenqui, no? I aquí Fabiana Caruana va optar per cruspir-se aquest peó de E5 fent cavall per E5, i aquí va ser cavall per cavall i D per E5 atacant el cavall que se'n retira a D7, i aquí les negres han de recuperar un dels dos peons, no? Aquí Caruana va moure cavall F3 alliberant l'alfil de caselles negres, alfil per C5, i aquí si vols pots parar el vídeo i troba la millor jugada per part de les blanques.
No és una jugada gaire trencadora, però sí que és una jugada que provoca una feblesa. Doncs bé, aquí Fabiano Caruana va moure cavall G5, molt bona, s'està amenaçant un petit escac i mat a H7, per tant aquí les negres estan forçades a fer G6 i a afeblir l'enroc, ja que aquí ja hi ha forats a les caselles F6 i H6, per tant això és una feblesa per part de les negres. Alfil F4, connectant les torres per fi, i en aquest moment de la partida pots arribar a pensar, escolta, Javi, i si en lloc d'alfil F4 les blanques haguessin mogut E6, atacant l'enroc i després aquí el cavall podria fer una tisoreta molt bonica a torre i reina? Doncs no, aquesta jugada és incorrecta. Per què? Per culpa d'aquest alfil que està apuntant al rei. Anem-ho a veure què hagués passat. Ara imagina't, no? Aquí les negres haguessin hagut de fer F per E6, cavall per E6, la tisoreta màgica, però ara aquí, després de reina F6, les blanques estan perdudes. Ja que ara si et vols cruspir la torre, oi que bé, mira, tinc una torre, no? Pam! I ara què passaria? Doncs hi ha un escac que mata dos. Seria reina per F2 escac, rei a Q, única jugada i reina per E1 escac, alfil F1 tapant l'escac i reina per F1 escac i mat, no? Per tant, molt de compte amb aquest tipus de jugades, sobretot quan l'alfil t'està apuntant directament al rei, ja? Molt de compte. Tornem endarrere. Aquí no va moure E6, sinó que va fer alfil F4. Reina B6, afegint pressió a F2, i aquí quina és la manera per defensar aquest punt? Doncs E4, trencant el centre, per fi arriba el moment aquest, i amb la reina s'està defensant a F2. B3 atacant a la reina, A per B, A per B3 atacant a la reina, que s'aparte a E2, recordem que la reina ha de defensar aquest punt. Alfil A6 atacant a la reina s'aparta a F3, continua defensant aquest punt. I aquí Wesley Sou va moure alfil C4, defensant el peó de D5, i així si les blanques trenquen, les negres posarien un alfil a la gran diagonal blanca contrarrestant el gran poder de l'alfil català. Ara bé, aquest alfil C4, diguem-ne que afebleix les negres. De quina manera? Doncs amb aquest bescanvi de torres, que és el que va passar a la partida, no? Va moure torre per A8, torre per torre, i ara aquí aquesta torre ja no està defensant l'enroc i aquest enroc cada cop està més sol, no? E6 per part de Fabiano Caruana, i aquí les negres no van cruspir aquest peó, ja que si l'haguessin cruspit va moure una altra cosa, va moure D per A4 atacant a la reina, no? Però si haguessin cruspit aquest peó i haguessin fet F per A6, aquí hi ha una jugada molt bona que seria, a veure si la veus, alfil C7 atacant a la reina, i la reina, si vol, ja es pot cruspir aquest alfil, però ara vindria pam, i escac i mat, atenció. Però això no va passar a la partida. Tornem endarrere. Després de E6, Wesley Sou va moure D per E4 atacant a la reina, i aquí Caruana té la reina atacada, però primer va fer un escac, és a dir, va fer E per F7 escac, alfil per F7, cavall per E4, alfil D4 atacant al peó, i potser Wesley Sou somiar en una coronació, una possible coronació, però no sé si tindria temps. Aquí va moure Caruana cavall D6 atacant a l'alfil, que se'n retira a D5 atacant a la reina, reina E2 aparte, cavall F8. Aquest cavall F8, diguem-ne que la intenció potser seria afegir una mica de defensa a aquest rei que està bastant sol i vulnerable, alfil per alfil escac, peó per alfil, reina F3 atacant al peó, reina A5 defensant-lo i alhora atacant a la torre, i aquí la torre es va apartar a E7, torre a la fila 7 instal·lada, victòria assegurada. I en aquest moment de la partida Wesley Sou amb negres es va rendir, va plegar. Per què? Doncs perquè aquí venia una amenaça que és impossible de parar. Aquí venia l'amenaça alfil H6 i la reina tindria via lliure per fer un escac i mat a la fila 7, no? Doncs bé, Fabiano Caruana va acabar resultant el campió del torneig de candidats 2018, per tant serà el finalista contra Magnus Carlsen el proper novembre de 2018 a la final del Campionat del Món. Fabiano Caruana va utilitzar la catalana moltes vegades i li va anar molt bé al torneig de candidats, per tant segurament a la final del Campionat del Món contra Magnus Carlsen també plantejarà la catalana. Què farà Magnus Carlsen contra la catalana de Caruana? Ja ho veurem al novembre. I fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu!